Podcast C2, català.cat, episodi 22è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Avui el nostre podcast va de sinònims. Para una atenció especial si et vols presentar a l'examen C2 de CIFALC, perquè hi ha un exercici justament de sinònims. Et proposem que trobis sinònims de la paraula ignorància i per fer-ho et direm 8 paraules i tu hauràs de decidir si són sinònimes d'ignorància o no ho són. I si ho saps, també per què ho són o no ho són. Si no te'n surts, no t'hi encaparris. En una segona lectura te'ls diem i te'ls expliquem. Comencem. Primera paraula. Niciesa. Segona. Ignició. Tercera. Intangibilitat. Quarta. Incipiència. Cinquena. Incultura. Sisena. Idiòcia. Setena. Despropòsit. I vuitena. Desconeixença. Ho tens clar? Les tornem a llegir i t'ho diem. Primera, niciesa. Sí que ho és. Significa neci, que no sap el que hauria de saber. Segona, ignició. No ho és. Vol dir estat d'un cos en combustió. Tercera, intangibilitat. Tampoc no ho és. Significa intangible, que no pot ser tocat. Quarta, incipiència. Sí que ho és. Vol dir mancat de saviesa. Cinquena, incultura. També ho és. Significa sense cultura. Idiòcia també ho és. Té el significat de dèficit d'intel·ligència, idiotisme. Despropòsit no ho és. Vol dir paraula o fet poc adequat, poc convenient. I desconeixença sí que ho és. Significa manca de coneixement o de saber. Com has pogut comprovar, 5 són sinònimes d'ignorància i 3 no ho són. Les sinònimes són niciesa, incipiència, incultura, idiòcia i desconeixença. I les que no ho són, ignició, intangibilitat i despropòsit. Si t'ha estat útil, subscriu-te al nostre podcast per no perdre'n cap i fes-lo conèixer a qui creguis convenient. I si en vols saber més, entra a c2català.cat. Un grup d'examinadors hem creat un curs complet, amb consells, exercicis i informació essencial sobre l'examen de C2. Domina els diferents tipus d'exercicis de l'examen. Encara't a l'examen sabent-ne les parts, no les ignoris. Ens hi veiem?